I ja tornem a ser aquí quan passen 8 minuts del punt de les 12 al viu, l'estiu de Premià Mèdia, Ràdio Premià de Mar. I a qui ens toca rebre ara és a la nostra primera col·laboradora, debutarà una de les nostres col·laboradores d'aquest estiu, la Berta Emiliana Alonso. Com estàs, Berta? Gràcies per acompanyar-nos i per estar amb nosaltres avui. Tu ets infermera, ja has passat per Premià Mèdia en alguna altra ocasió. Ets infermera com a vocació i com a professió, eh? Exacte, sí. Fa 15 anys que em dedico a la infermeria, actualment en el món de la gestió, però la major part de la meva carrera he dedicat al que és anestèsia, reanimació i urgències. De fet, ens vas visitar el primer cop perquè vas publicar un llibre, un llibre al qual es pot seguir comprant, si algú encara vol comprar. Recorda'ns el títol del llibre. Es diu 1-2-3 salvada i tracta sobre emergències per les famílies i des de la infància. Molt bé. Escolta'm, aquest estiu ens acompanyaràs al Viu l'Estiu fent una secció, jo crec que prou útil, no? Sí, anem aprofitant l'estiu, anem a fusionar una miqueta el bon rotllo, la bona viure de l'estiu, amb estils de vida saludable, consells, sobretot evitar comportaments imprudents, no?, que són evitables, doncs per acabar l'estiu recordant-lo com a memorable i no per haver viscut un mal tràngol. Molt bé. Amb què vols començar? De què anirà el primer espai? Mira, a mi m'agradaria estrenar aquesta primera secció amb un tema que, per la freqüència amb la que s'està donant, sobretot les últimes dades que tenim, i la gravetat de les conseqüències, crec que és prioritari abordar. I són el tema dels ofegaments. I vull parlar dels ofegaments que són evitables. Aquells, sobretot, que es donen més per les imprudències del banyista o, en el cas dels infants, per la manca de vigilància. D'acord. Llavors, que hi ha una dada que és important, que és ofegaments evitables, és a dir, que hi ha un seguit d'ofegaments que es poden evitar, no? Totalment, totalment. Són les que, com dic, són per imprudències que tenen el propi banyista o, sobretot, en el cas dels infants. Pensem que, segons les dades, el 100% quasi dels ofegaments infantils són evitables, perquè precisament és per manca de supervisió. Jo volia aportar unes dades una miqueta per contextualitzar la situació en la que ens trobem actualment a Espanya. Les dades que en recolleix l'Informe Nacional d'Ofegaments, que elabora la Reial Federació Espanyola de Salvament i Socorrisme, ens diu que en aquest mes de juny només s'han produït 57 ofegaments no intencionals, el que situa aquest mes de juny amb el segon juny amb més morts per ofegaments des de fa 8 anys. En el que portem d'any, s'han produït 140 morts registrades, el que suposa un augment de més del 55% respecte al primer semestre de l'any anterior, amb la qual la tendència està sent bastant a l'alça. Clar, és una dada que ens preocupa, dèiem que és el segon estiu en aquests 8 anys amb més ofegaments. Tu ens explicaves on és la clau, algunes claus, però que es poden evitar o prevenir, no? És a dir, que a vegades no cal que arribem a aquesta situació de risc o de perill, no? Totalment, totalment, totalment. Comptem que ara hi ha com un perfil que va elaborar l'OMS, és un perfil més internacional, no és el cas concretament d'Espanya, però sí que es pot extrapolar, en el que ens diuen que un dels factors de risc per l'ofegament és l'edat, és un dels principals. A l'escala mundial, els índexs d'ofegament més elevats es donen en nens d'1 a 4 anys i la segona franja és de 5 a 9. Els homes tenen un índex de mortalitat per ofegament que es duplica al de les dones. Això normalment es correspon una miqueta amb potser conductes una miqueta més arriscades, no? Amb el consum d'alcohol, navegació, etcètera. A Espanya sí que l'edat amb què es dona major freqüència és major de 45 anys. L'habitual en l'adult és que es produeixi a les platges. En els infants, el més habitual és que es produeixin piscines i sobretot piscines privades. D'acord. Hi ha dos grups d'edat especialment del risc. Un són els menors de 4 anys i l'altre els adolescents. Els adolescents normalment es donen per altres temes, solen ser llocs com mars, llacs, rius, més lligat associat a activitats lúdiques, tipus aquàtiques, i les causes solen ser unes altres, no? Solen ser conductes potser més arriscades, no? Sobrevaloració de les habilitats d'un mateix, a vegades associat al consum de l'alcohol, no? Són aquestes conductes que es poden evitar. De fet, Bert, has fet menció ja dues vegades de l'alcohol, no? L'alcohol és un dels principals enemics que ens trobem justament quan creiem que estem fent una cosa tan innocent, que és posar-nos a l'aigua, ja sigui a la platja o a la piscina. Totalment. L'alcohol de vegades ens pot disminuir els nostres reflexos i és que en el 25% dels ofegaments registrats s'han associat al consum d'alcohol, amb la qual cosa molta precaució a l'hora de banyar-se després d'haver consumit alcohol. I aquest és un consell important perquè justament ens pensem això, que estem a l'estiu, que estem en un moment distès, però malgrat que jo crec que a vegades sí que se li ha de tenir por o respecte a l'aigua.
aigua, no? Més que por, respecte, potser. S'ha de tenir respecte, sí. Jo aquí m'agradaria com dividir aquesta secció com en donar consells, un de cara als infants, d'altre de cara als adults. Val. Com bé diem, als infants la causa més elevada es dona en piscines, sobretot privades. Per mi el consell fonamental, és que és com a l'estrella, és la supervisió contínua. És que és la mesura de prevenció més important. Mai deixar el nen sense supervisió, mai deixar el nen amb la supervisió d'un altre nen. Hem d'estar nosaltres. Si estem pel nen, desconnectem el mòbil, connectem amb els nens, clar, no? Està bé, l'estiu és per gaudir, doncs si anem amb amics, establim torns, no? Ara vigila un, ara l'altre, perquè també la resta doncs podem gaudir de l'estiu. Sobretot, novament, consum d'alcohol, doncs ens relaxa una miqueta potser la vigilància amb els nens. Un altre tema molt important, els elements de seguretat, no, en les piscines. A Espanya no és obligatori posar tanques en les piscines privades ni comunitàries, però si volem prevenir els ofegaments, doncs sí. Aquestes tanques haurien de seguir la normativa que és AFNOR NFP 90-306, que ho regeix la legislació francesa, on allà sí que són obligatòries. I en allà s'ha vist reduïda la taxa de mortalitat infantil per ofegaments en un 75%, amb la qual... Que és una xifra importantíssima i molt, molt gran, eh? Deixo caure. Aquí ho deixem anar, no? Aquí ho deixem anar. De fet, Berta, a vegades ens confiem, no? Potser és una piscina que és per nens petits que no cobreix, però l'ofegament pot existir igual, perquè només que aquest nen o aquesta nena ens ofegui i caigui dins de l'aigua, encara que no cobreixi, pot haver un ofegament, no? Totalment, totalment. Mira, un element clau, per exemple, són les piscines inflables, en les que donen la falsa seguretat, precisament perquè fan un pam, potser tenen dos dits d'aigua i ens pensem que amb això un nen es pot ofegar. Pensem que amb dos dits d'aigua un nadó li cobreix tota la cara. Sí, i cau del revés i ja està. Es pot ofegar perfectament, amb la qual cosa, de cara a les piscines inflables, ja que hem introduït el tema, jo el que aconsellaria és, si són d'aquestes petitetes, doncs quan acabem de jugar, buidem i la capgirem. D'acord. I sobretot amb joguines inflables que estan a l'aigua, un cop acabem el joc, les recollim per evitar tentacions del nen d'anar-les a buscar perquè vull jugar, no? Pensem que en la majoria de casos, quan es produeix un ofegament infantil, no esperàvem que aquest nen estigués a l'aigua. Val. Amb la qual cosa, si un dia no trobem el nen, el primer lloc on mirar que sigui sempre a la piscina. Que sigui sempre aquesta piscina i, si és possible, doncs plegar aquestes piscines o guardar aquestes piscines i tornar-les a muntar doncs quan la tornem a fer servir, no? Sí, si són petitetes, que jo sé que estem aquí, modo sostenible, si són petites així que evitarem sustos. Molt bé, Gemma, estàs prenent nota de tot, eh? Estic prenent nota ja de tot el que ens està explicant la Berta, sobretot de la importància que tenen el paper dels pares a l'hora de tenir una supervisió contínua, que considero que és la mesura més important. Per mi, com deia, és clau la supervisió. Hi ha una norma que és molt fàcil de recordar, que és la norma 10-20, en el que ens diu supervisió cada 10 segons i estar a una distància que no sigui superior, que no puguem arribar en 20 segons. D'acord. O una distància d'un braç. És com una regla, perquè així sempre ens en recordem, no?, d'estar una miqueta a l'hora de vigilar-los. Hi ha un punt importantíssim, que és el fet de saber nedar o tenir nocions, no? Si més no. Exacte, sí. Saber nedar ens aporta com una capa més de protecció, no ens garanteix evitar l'ofegament, però ens porta una capa. I no només és aprendre les habilitats per nedar, sinó també les situacions de risc, no? Saber detectar en quina situació, doncs, ei, hem de posar un límit. D'acord. No? Educar sobretot en prevenció, no? Educar nens perquè creixin sent adolescents, doncs, que evitin aquestes conductes imprudents. Passem-ho bé, però amb cap, no? Un altre tema important, primers auxilis, que això, si voleu, ho abordem després. Sí. I un tema per mi molt top és els mecanismes de flotació. Un maneguet, un flotador, com bé diu la paraula, és un dispositiu de flotació, no de seguretat. Val. Això ho posa la llegenda d'aquests dispositius, amb la qual tot nen que vagi amb aquests dispositius ha d'estar sempre sota supervisió d'un adult. Va, és a dir, això no eximeix que el pare, la mare, el tiet, àvia, pugui deixar el nen amb els manguitos, no? Malament dit, manguitos, sols, no? I totalment. Ja està. És un element de flotació, no és de seguretat. Un manguito rellisca, el flotador es pot donar la volta, capgira el nen, de manera que el deixi submergit i el nen no pot tornar de... Hi ha hagut, de fet, ofegaments justament per això, que aquests elements s'han donat la volta, el nen no ha tingut la força per poder donar la volta de nou cap amunt, no? Totalment. I s'han ofegat. Per això, sempre amb supervisió d'un adult. I sí que és cert que n'hi ha de molts tipus, però quin és el més recomanable de tots ells? El més recomanable com a sistema de flotació, però el més recomanat és l'armilla, és el xaleco aquest, sí. Llavors,
sobretot és que estigui adaptat a l'edat del nen, a la seva talla, a les seves característiques i sobretot que estigui homologat. Sobretot que estigui homologat. Important això, no? Que porti justament aquest segell de seguretat de la Unió Europea, no? Perquè al final, per estalviar-nos a vegades alguns calés, doncs estem posant també en risc la vida, no? Totalment. Molt bé. Doncs això, important, aquests primers auxilis, que ara en parlarem, si vols, perquè també va molt lligat amb el llibre que vas publicar i que també et pot donar-nos algunes idees, algunes nocions de tot plegat. I justament hi ha una cosa que també et volia comentar, que és el fet d'estar a casa, no? Que a vegades ens sona aquesta seguretat, no? De dir, estem a casa, estic en un entorn segur, però també hi ha situacions que ens poden escapar de les mans, malgrat que estiguem a casa nostra. Clar, o sigui, sempre és de calaix, sempre supervisar el nen, però a vegades potser la banyera, el mateix amb nadons, abans de treure el nadó de la banyera, doncs traiem el tap, vigilar sempre el nadó pel mateix, amb pocs centímetres d'aigua, doncs un nadó és que se'ns pot ofegar. O sigui, és important també explicar-ho, parlàvem d'aquests mecanismes de flotació, que més ens expliques? Mira, una altra cosa que vull que tinguem en compte, perquè això he vist diverses notícies, dins de les piscines són els sistemes de succió i cobertures de drenatge. Les piscines aquestes que porten tots aquests sistemes de drenatge, cabells llargs, roba folgada, amb cadenes, ensenyar als nens que no s'apropin en aquest dispositiu i sobretot als adults que aprenguin on està l'apagat elèctric per en el cas que hi hagi un atrapament poder-ho pagar de manera molt ràpida. Una cosa que volia anotar molt important és que tots coneixem segurament la sèrie de Los Vigilantes de la Playa. Oh, i tant. Penso que ens ha fet molt de mal. Sí, no, totalment. Ens hem passat molt bé, però ha fet molt de mal. Veiem el típic, el que s'està ofegant, fent espavientos, cridant, falta que posi un neon perquè ens doni la senyal que estàs ofegant. Els ofegaments se'n diu la mort silenciosa. Un ofegament, quan una persona s'està ofegant, el cos el que comença és a focalitzar-se en respirar, en sobreviure, amb la qual no gastes energia, ni es mou, ni crida. No crides. Jo he vist a les xarxes, i això és que és esgarrifant, veure que una persona està ofegant envoltada de gent, i la gent és que no se n'adona, amb la qual cosa, molt d'alerta amb aquesta falsa expectativa de que quan t'ofegues sembla que pots donar un milió de senyals, perquè no passa així. Per tant, ara estava pensant, i sempre ho posem en valor, però avui encara més parlant amb tu, la feina que fan els vigilants que treballen a la platja o una piscina. És a dir, una feina que mereix tot el respecte. Totalment, i sobretot, els vigilants són socorristes, no són les ni niñeres ni cuidadors de ningú. És gent que estan allà per ajudar-te davant de qualsevol emergència que tu tinguis. Clar, si pot ser que sigui una emergència que no sigui previsible, és a dir, si tu per una imprudència teva decideixes posar la teva vida en perill, allà tu, no, realment, però no comptant que justament aquella persona estarà allà per salvar-te si passa alguna cosa, que ho acabarà fent segurament perquè és la seva tasca, però no per una imprudència teva, no? La seva feina no és estar vigilant els teus nens, els vigiles tu, que per això ets el cuidador, no? Ella està per atendre davant d'una emergència. Molt bé. Amb això aprofito per dir, doncs, sobretot si estem davant de platges o, no?, doncs que fem un platges que estiguin vigilades, no? D'acord. Molt bé, molt bé. Doncs important tots aquests consells que ens explicaves. Per on vols seguir? Perquè hem de dir que la Berta ha fet una feina super, vaja, molt maniciosa i que avui doncs volíem també doncs parlar d'aquests ofegaments i també has portat un seguit de preguntes i respostes, no?, que són interessants, justament aquests ofegaments, quan triga un nen, per exemple, doncs que s'està ofegant, quan pot trigar a morir, per exemple? Clar, un nen petit depèn molt de l'edat, de la capacitat pulmonar, és molt relatiu, no? Però en menys d'un minut un nen pot acabar ofegant-se, amb la qual cosa per això és que són... Un minut, és a dir... És res, hem d'estar molt alerta. Per això sempre és la tècnica aquesta de cada 10 segons observant, no estar a molta distància, no estar distrets, perquè és una cosa bastant ràpida, la veritat. Clar, però si ens trobem en aquesta situació i no hi ha, en aquest cas, una vigilància, si som a la platja, com hem d'actuar nosaltres? Clar, mira, nosaltres, si ens trobem davant d'una situació d'ofegament, hem de seguir un protocol que es diu de la cadena de supervivència. ¿Vale? En primer lloc, si ens trobem amb altres persones, és primer sempre demanar ajuda. Sembla que sí, que estem perdent temps, però al final ens ajudaran més que no potser un sol. Demanem ajuda si tenim gent al voltant o trucant al 112. Tots el coneixem. Segon, depenent de si la víctima ja està ofegada, que intentarem retirar-la de l'aigua, però si la víctima s'està ofegant i potser és una persona que és més o menys la nostra constitució o més gran, ojo i alerta
alerta amb sobrevalorar les nostres capacitats. Hem d'estar entrenats i capacitats. Una persona que s'està ofegant utilitzarà tota la seva força per intentar sobreviure, amb la qual aquest instint de vegades pot fer que nosaltres puguem ser víctimes també. De fet, hi ha una norma verda que és justament aquesta, és a dir, que has d'auxiliar la persona sempre i quan no estiguis posant en perill la teva pròpia vida. Totalment. Analitzem les situacions. De vegades és veritat que no sabem que potser hi ha una corrent que se l'estan duent i potser anem... Però parem una miqueta a tenir ment freda, analitzar la situació i veure si som capaços realment de rescatar-la o passarem a ser dues víctimes. D'acord. En el teu cas, Berta, com a infermera, en alguna situació has hagut d'actuar fora de la feina, com a curiositat, eh? En l'aigua no, gràcies... Fora de l'aigua, sí, algun... Fora de l'aigua sí. M'ha passat amb un avió, m'ha passat un milió de coses, però a l'aigua no. Per això, ara l'aigua... De moment no, i esperem, no, creuem dits, creuem dits. La gent ve. Molt bé. Llavors, seguidament, a intentar rescatar aquesta persona, el que passarem és a veure com està les seves funcions vitals, vale? És a dir, que com es troba, doncs, si respira, si té pols, no? Per això, què farem? L'estimularem verbalment, sacsejarem una miqueta, sense fer-li mal. Si veiem, doncs, que no en respon a ordres, que està en una aturada cardiorrespiratòria, el que iniciarem són maniobres de reanimació cardiopulmonar. D'acord. El protocol normalment són 30 compressions, 2 ventilacions, però en el cas dels ofegaments es comença per 5 ventilacions de rescat. D'acord. Vale? Amb les ventilacions, si veiem que el tòrax no augmenta, o si nosaltres, per decisió pròpia, estem en el dret, de dir, jo no vull fer ventilació boca a boca i no tinc cap instrument tipus un embú, doncs passem a fer compressions únicament fins que vinguin els serveis d'emergència o bé recuperi, doncs, la reanimació espontània. D'acord, que és important. Seria... Justament parlaves d'aquests vigilants a la playa, d'aquest boca a boca, però que no sempre la persona que ho fa està obligat a fer-ho, perquè, lògicament, doncs, també hi ha molts condicionants que poden, doncs, desaconsellar també fer aquesta activitat, no? Exacte, sí. A veure, l'ideal sempre és fer-ho amb un dispositiu tipus un embú. Si no tenim, ja és una miqueta decisió de cadascun. L'important, l'objectiu de la reanimació cardiopulmonar és mantenir oxigenats tots els òrgans vitals fins que vingui l'emergència. Amb la qual, si la persona té una miqueta d'oxigen, només amb les compressions aquests òrgans s'aniran oxigenant el temps que quedi. Òbviament, si li vas aportant oxigen, rebrà un aport continu, però no... A veure, hem de fer fins on, fins on volem i podem. Exacte, fins on podem. Ens parlava justament de les piscines de les platges que tenen doncs, aquest servei de vigilància. Lògicament, si parlem de rius, pantans o altres equipaments, no tenim aquesta seguretat, no? Tampoc. Clar, i precisament en els adults és on es dona. Normalment es donen en platges on no hi ha vigilància o sobretot en rius, en llacs, en pantans, no? I aquí hem de tenir en compte diverses cosetes. Primer, en rius, no? En llacs, de vegades poden semblar molt tranquils, però si no coneixem la profunditat, no coneixem les corrents internes. De vegades hi ha aquestes algues o aquestes plantes aquàtiques que potser et poden atrapar una miqueta. Vigilar. Sobretot, i això, si voleu, ho abordem en una altra, una altra secció. Les famoses tambollides, que estan tan de moda ara, saltar des de les roques... Sí. Sobretot, saltem... fem-ho amb el cap i no de cap. D'acord. Vale? És a dir, saltem de peu. Si no coneixem la tècnica, no saltem. De vegades no sabem la profunditat que n'hi ha. Inclús hi ha gent que ha patit una lesió medular, que d'això ja entrarem en profunditat. Gent que saltava habitualment sempre en el mateix lloc i tenia supercalculat que són 6 metres. Però potser hi ha hagut durant un temps una marea, ha portat més sorra de lo normal i ja no són 6, sinó són 2. Amb la qual cosa pues, tenim una mort per un traumatisme cranioencefàlic o podem adquirir una lesió medular. Justament això, és a dir, que d'estiu en estiu, no? Que potser és l'estiu que trobes estiuejant i dius, jo porto 10 anys saltant aquí. Bueno, però és que potser des de l'estiu passat, des de l'agost passat, aquest agost, hi ha hagut o hem perdut molta pressió d'aigua, hi ha molta més sorra i ja la distància que tenies calculada ja no la tens. Totalment. A més, també el conèixer la tècnica, no? Bueno, que estan de vegades com modes, que sí és divertit, però controlem. Controlem la zona on ho fem i controlem la tècnica on com ho fem. I lògicament, si allò està directament prohibit, no fer-ho, no? Directament, que bueno, això ja, si hi ha un cartell gegant i tu saltes per sobre el cartell, doncs lògicament ja ho estàs fora de la llei totalment, no? Totalment, això ja és selecció natural, Manel. Que ja no podem fer-hi més, no? És a dir, si hi ha un carrer que diu que no ho faci, si ho fas, doncs aquí ja sí que no podem fer més, no? Clar, no t'acabem a recomanar i ja que després... Clar, després d'actuar, no?, com vulgui o com pugui, i mira, si al final tens la sort que hi ha algú que et pot ajudar en aquestes situacions, doncs és importantíssim. De fet, aquests, em sembla que t'ho vaig preguntar el darrer cop que vas venir, que jo crec que aquests primers auxilis que es fan s'haurien d'ensenyar a l'escola. Totalment, això jo vaig dir quan vaig venir aquí a explicar el conte, jo penso que aquesta formació l'haurem de tenir tots els cuidadors, tota la societat, i a tenir, doncs, eines de divulgació sanitària que ens anessin acompanyant al llarg de totes les nostres etapes per estar sempre en un contacte permanent amb el món de les emergències. I sobretot fer-ho des de les escoles. Si fet amb un missatge adaptat als nens, això arriba.
Això arriba. Doncs importantíssim. Berta, moltes gràcies. No sé si ens hem deixat alguna cosa que vulguis comentar abans d'acomiadar-te. Mira, només volia comentar una cosa superràpida, sí, que és el famós tall de digestió. Mm. És un mite, és una realitat. Jo vinc a dir que el tall de digestió és un fals mite. El que realment es produeix és un síndrome d'hidrocució, que això es produeix per dos fenòmens, molt ràpid. El primer és el reflexe d'immersió. Quan nosaltres ens submergim a l'aigua, sí, de vegades el que es fa és que es produeix una disminució de la freqüència cardíaca, i el que es fa és que els nostres vasos més superficials es contrauen perquè arribi la major part d'aport d'oxigen al cervell. Vale? Això, en els adults potser de vegades no es nota aquest reflexe tant, però amb els nens sí. I és més acusat aquest reflexe quan més freda està l'aigua i més calenta està la nostra temperatura corporal, quan hi ha més diferència. D'aquí pot no passar res, o podem perdre la consciència a tenir una aturada cardiorrespiratòria. Un altre factor que influeix en aquest síndrome d'hidrocució és la digestió. Durant aquest espai arriba més aport a tot l'aparell digestiu, el cervell en rep menys, i això també pot afavorir, doncs, que ens sentim de vegades marejat, amb nàusees, amb la qual cosa, si ens trobem aquesta situació en l'aigua, immediatament sortir. Vale, perquè amb aquesta sensació de mareig, d'ofegament, estem cansats, doncs podem ofegar-nos i tenir un susto. Per tant, entrar a poc a poc, si és possible, no? Dins de l'aigua i veure també com reacciona el nostre cos, no? Exacte, entrar a poc a poc, si hem fet un menjar molt copiós, no? Sempre ens entra la son. Això és perquè, doncs perquè això, tot l'oxigen està a la zona on s'està fent la digestió, per això és una miqueta més amb nyonya, no? Llavors, si hem menjat molt copiós, esperar un temps prudencial, entrar de manera paulatina a l'aigua, si ens trobem malament, doncs sortir. Molt bé. Doncs, Berta, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Ens tornem a veure la propera setmana. Una darrera pregunta que és importantíssima, ja fora del tema més seriós avui, perquè el tema era seriós. Nosaltres cada dia estem votant la nostra cançó de l'estiu. En tenim dues. A veure, amb quina et quedes tu? La primera és el Danza Kuduro. Ostres. I la segona, la CRG. Has de votar una Ostres, de les dues. Ostres, que fora això. És que decisions complicades les és que fem aquí, molt eh? Complicada. És molt complicada. Mira, faria el Danza Kuduro perquè se m'ha ficat en el cap. La vaig arribar a odiar tant que ara està m'agrada. Veus, paroli a l'Àscar. Molt bé, el teu bon part Danza Kuduro. Gràcies, Berta. Fins la propera setmana. Moltes i nosaltres gràcies. Escoltem una mica de música i a la tornada ens anem al carrer per seguir amb aquest Viu l'Estiu, amb aquesta recta final del programa d'avui. Ja ho sabeu, per cert, podeu seguir votant a través de les xarxes socials quina és la cançó que salveu en aquesta cançó de l'estiu. Berta, moltes gràcies. I Gemma, anem cap al carrer.